Benvinguts una vegada més a l'escola virtual. Avui tenim uns quants elements aquí a la pissarra i anem a fer la introducció a la divisió. Fins ara hem fet molts vídeos de suma i de numeració, però ara anem a dividir. La introducció més senzilla per la divisió, o una de les senzilles per la divisió, és el repartiment. I avui anem a dividir, o anem a repartir aquests objectes, aquestes boletes, ens podem imaginar que són peres, pomes o cotxes, que vulgueu, i les anem a repartir. Imaginem-nos que anem a repartir-les entre dues persones. Entre dues. No sabem quantes n'hi ha. Podríem comptar-les. Les contem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. N'hi ha 15. Molt bé. Sabem que n'hi ha 15. Tot i així, aquest nombre ara per ara tampoc ens importa molt, però n'hi ha 15. Volem repartir-les entre aquestes dues persones. Doncs anem a fer-ho. Imagineu que aquí hi ha la primera persona i aquí hi ha una altra. Els meus dibuixos a nivell matemàtic són una mica cutres. Aquí hi ha una persona i aquí l'altra. Doncs aquesta li donarem aquí, aquesta li donarem aquest, aquesta anirà cap aquí i aquesta anirà cap aquí, aquesta anirà cap aquí, aquesta va cap aquí. Una va a cada costat, ja portem 4 cap aquí, ara la quarta va cap aquí, ara aquesta va cap aquí i aquesta va cap aquí. Aquesta va cap aquí i seguim, aquesta va cap aquí, i aquesta cap aquí i aquesta cap aquí. I ens queda una més que podríem repartir. Però és veritat que si la repartíssim cap aquí no tenim per repartir-la a l'altra banda. Si contem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a aquesta persona li hem donat 7 i a aquesta altra persona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. També. Ha quedat aquesta per repartir. Perquè hem donat 7 a un costat, 7 a l'altre, 7 i 7 són 14, és veritat que abans hem dit que hi havia 15, és el que ens falta per repartir. Si féssim la divisió de 15 entre 2, ens donaria 7. Ens donaria 7. L'hem feta d'una manera no fent l'algoritme, sinó simplement fent aquesta divisió més gràfica, més de repartiment. Imagineu-vos que en comptes de repartir-les, anem a fer-ho ràpid, en comptes de repartir-ho entre dues persones, ho repartim entre 3. És una mica més difícil. Si les veurem tot i ara ho hauré de tornar a fer. Doncs farem igual. En comptes de repartir-ho entre 2, repartim entre 3. Imagineu-vos que aquí ens fem una altra persona i ja repartim això fora. Repartim entre 3 persones. Doncs fem les boletes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, abans hi havia 15. Doncs faríem el mateix. Repartiríem entre les 3. I aniríem per ordre. Primer una persona, després li donem una aquesta i ara li donem una aquesta. L'ordre és important. Si no fem amb ordre, aquest sistema no funciona. Fixeu-vos que jo vaig a l'estona igual. Una per aquesta, una per aquesta, una per aquesta. Ens hem de fixar que, a més, les que repartim no estiguin repartides a una altra persona. Així que hem d'anar a poc a poc. Aquesta cap aquí, aquesta cap aquí i aquesta cap aquí. I s'ha acabat. Ara hem de ràpid, això. Si contem, aquesta persona d'aquí té 1, 2, 3, 4 i 5. I les altres també. 1, 2, 3, 4 i 5. I 1, 2, 3, 4 i 5. Per què? Doncs perquè hi havia 15 i hem repartit entre 3. Si féssim la divisió, 15 entre 3, ens donaria 5 i ens donaria exacte, en aquest cas, no ens n'ha sobrat cap. Són 5 per una persona, 5 per l'altra, portaríem 10 i 5 per l'altra en portaríem 15. Espero que us hagi agradat aquesta primera aproximació a la divisió en forma de repartiment.